titula Postguerra. Mentre col·loca uns lilars a la tomba dels Puig, el Rafa sospira feliç. El silenci i la quietud del cementiri són la millor teràpia després dels anys de guerra i de fugides constants arrossegant la família. Pel camí de xiprers veu arribar la senyora Puri. Rar és el dia que no apareix quan fossar. S'apropa a la tomba del seu difunt marit i la sent parlar dels fills, dels veïns del poble i de la seva soledat. Al cap d'una estona, el ve buscar el cau que serveix d'oficina i tots dos prenen un cafetó. El cafè de cada dia els ha unit d'una manera singular. El Rafa és un tipus intel·ligent, caut, astut, sagaç. Els seus ulls, blaus com el cel de l'Empordà, sempre miren la mestressa de Can Pagès amb mesura, amb discreció. Volen dir-li que mai trairà el secret que comparteixen, que pot comptar amb ell. La senyora Puri admira la lleialtat de don Terramors. Agraeix que l'ajudés a traslladar el cadàver del seu marit a casa seva i així fer veure a tothom que el cacic del poble havia mort al seu llit en lloc del prostíbul de la vila. Tanmateix, la seva sensatesa fa que tingui un as a la màniga i dins la seva Bíblia guarda el carnet d'afiliació al Partit Comunista d'en Rafa. El va trobar per casualitat, ben amagat darrere el pot del cafè, i va pensar que algun dia podria ser moneda de canvi. Avui tot anirà igual. Xerraran i es miraran amb ponderació, ja que tots dos tenen coses que no poden explicar i han comprès que per sobreviure a l'Espanya de 1953 el que cal és tenir prudència.